Bona tarda a totis. Gràcies per haver vingut aquí i a la gent que no ho estigui veient en directe, també benvingudis en la mesura en què ens esteu veient. Jo em presento, soc la Magalí de la cooperativa NUS i avui estem aquí en aquesta trobada online per presentar-vos l'últim recurs pedagògic que hem creat des de la cooperativa. Per qui no ens conegui, NUS som una cooperativa sense afany de lucre creada conformada per un equip de persones interdisciplinar que tenim com a objectiu generar projectes, processos, accions al voltant de les desigualtats i fent visibles les relacions de poder que existeixen en el nostre context social. Això com ho fem? Ho fem a través de la creativitat, a través de la participació i sempre incorporant la mirada i la perspectiva feminista i comunitària. A NUS tenim diverses àrees d'activitat, d'acció. Una és l'àrea de teatre, l'altra és l'àrea de tallers i formacions, tenim una àrea d'acció comunitària i, per últim, tenim una àrea de projectes i és dins d'aquesta àrea on ja portem uns anys duent a terme el projecte Veus, que és un projecte de creació de recursos pedagògics en format audiovisual per abordar diferents temàtiques. El projecte Veus es tracta d'unes petites càpsules audiovisuals o curtmetratges acompanyades d'un dossier pedagògic que estan destinades a les comunitats educatives, però també a la comunitat en general, a la ciutadania en general. Al llarg de diverses edicions hem abordat el tema de la masculinitat hegemònica, la vinculació de la masculinitat hegemònica amb l'homofòbia, també hem explorat les realitats trans o les realitats intersex i en aquesta última edició del Veus hem volgut posar el focus i hem creat una càpsula específica sobre lesbofòbia. Avui us presentem aquesta càpsula i ho fem superben acompanyades. Tenim amb nosaltres Irene, pots fer així a la càmera, Larito i Sílvia. Després us les presentaré una mica millor, però han estat col·laboradores i estan sent col·laboradores avui també d'aquest projecte. No només són expertes en la temàtica, sinó que a més dues d'elles també són les creadores d'aquest recurs i podrem debatre una mica amb elles per què ens sembla important abordar la lesbofòbia. Dit això, després us explicaré una mica més com funciona el recurs, però crec que el més xulo és que el veiem i que després comentem una mica plegades. Així que, si us sembla, el podem posar. Ei, vindreu a la formació d'aquest divendres? Quina formació? Ai, sí, jo decidiré a última hora. Total, l'any passat ja vaig fer una, m'ho vaig passar molt bé, això sí. Sempre igual, arriba el juny i ens fiquen el tema LGTBI amb calçador. No, és que si no tinguéssim prou amb corregir 200 exàmens, ficar notes i les reunions amb els pares. I el problema són els alumnes de fora, que tenen el maricón tot el dia a la boca. Doncs jo penso que és un tema important, prou com per dedicar-hi temps, no? No només com a profes. Una cosa és l'important i l'altra cosa és l'urgent, estimada. I jo no tinc temps per dedicar a les seves il·luminacions, saps? La veritat és que a vegades hi ha alguns que em pregunten sobre això i no sé què respondre. Clar, és que no pot ser que se'ns exigeixi ser experts en tot, no? A més, quantes sigles hi ha ara ja? Que no... Què som? Profes? O terapeutes? I què? Què tal el cap de setmana? Bé, al final no vam fer una formació que havíem de fer i vam marxar amb la Júlia el cap de setmana a la Vall d'Aran. Va ser molt guai. La Júlia, molt bé, nena. Oita, la teva cosina ja s'ha fet el primer noviet. L'ha penjat una foto a l'Instagram i al WhatsApp de la família. Oita, maquíssim. Un noi, maco, bona planta. Molt, mira. Oita, quina bona parella.
Vale, merci. Per haver-me acompanyat. T'ha agradat o no? Sí, claro, tio, és que tenia unes ganes... T'he vist allà vibrant com Total, res, o sigui, com l'energia, o sigui, és que no és el mateix que no té veure-ho res a a veure, casa. ja t'ho deia. Ja, però pensava, doncs ja està. I el moment dels penaltis. Buah, total, amb tot el... Total. Moltes gràcies per venir amb mi. Que Per guai. Bueno, a la propera tornes. Sí, claro. No em facis insistir. Que no, ja està. No, compraré l'abonament i... És igual, passa. És que... Ja ho sé, però jo estic cansada ja tot el dia... És igual. Ja. Vale. Sí. És que és terrible. Estic Sempre igual, estic molt cansada. Estic cansada. Ja, tia, jo crec que no has de pensar en això. Que no t'afecti, tia. Mira, a la feina tinc una lesbiana i la veritat que tot bé. Sí, ningú no diu res, la tractem igual. De fet, ens ha convidat el Joan i a mi a la seva boda del maig, oi? Ara ja està molt superat, tot això. No és veritat, encara hi ha molta violència, el que passa és que vosaltres no us n'adoneu perquè sou heteres. Heterosexuals, sí. Va, que jo vull saber si és nen o nena. 1, 2 i 3. Treu-te la roba, posa't la bata i seu allà. Doncs bé, les revisions s'haurien de fer cada any, cada 2 anys com a molt. No només per tema preventiu, sinó també per evitar sorpreses, ja m'entens. Quina edat tens? 38. Ja. Estàs buscant quedar-te embarassada, però hauríem de mirar-ho ja. Ja vas tard. A veure, relacions sexuals, parella estable, fas servir preservatiu, pràctiques de risc, i l'altra cosa és l'urgent, estimada. Maco, bona planta. Mira, a la feina tinc una lesbiana i la veritat que tot bé. Que no t'afecti, tia. Ei, estàs bé? No puc més. Prou. Estigui on estigui, a qualsevol lloc, a qualsevol espai, sempre amb la possibilitat de que ens jutgin, de que opinin de la nostra vida. És que és molt fort, però sóc jo. No, tia, no ets tu. Sembla sutil, però és constant i va calant i fent mal dia a dia. El poder d'aquesta violència és fer-nos dubtar de si el que estem vivint és violent o no. És silenciosa i ens aïlla. La mala notícia és que no et passa a tu sola. La bona notícia és que no estem soles. M'he llevat, t'hauràs fet la maleta, he esmorzat, cafè amb llet d'avena, m'he canviat, 8 cops de samarreta, perquè avui no val, amb la primera he endreçat el pis i la nevera, he plorat amb una foto teva, he agafat neguit i sudadera, perquè avui no val, amb la primera. I ara sona algú romàntic a la carretera. T'escric en un semàfor per quan treguis el mode avió, per oferir el meu cos d'aquí molt poca estona com a pista d'aterratge, per nostàlgies i perdició com a pista. Doncs, bueno, que no t'afecti, no? És el títol d'aquesta càpsula i precisament el títol ja parla una mica d'on hem volgut posar el focus, no? Al final l'objectiu d'aquesta càpsula és fer visible un seguit de violències quotidianes que viuen les persones lesbianes, les dones lesbianes, i també quina resposta social es dona a aquest tipus de violències quan les fem visibles o quan les anomenem. En parlarem ara amb més aprofundiment amb les nostres ponents, però sí que no em vull oblidar de dir-vos que, com posa al final del vídeo, aquest recurs va acompanyat d'un dossier pedagògic. El vídeo està destinat
a tothom. Al final és un vídeo que poden veure joves, adultes, familiars, no? Aquelles persones a qui creieu que pot interpel·lar, a qui creieu que pot ser útil, que pot ser interessant. Sí que és veritat que com que ens interessa també molt incidir en les comunitats educatives, l'acompanyem d'un dossier pedagògic en el que no només posem una mica de marc teòric sobre què entenem per lesbofòbia i des d'on ens aproximem a aquest tema, sinó que també donem algunes pistes per dinamitzar o facilitar l'activitat que es proposa en aquest dossier. No? Pistes, sobretot, si aquesta activitat està dirigida a grups i, en especial, a grups de joves, que és només una de les seves possibilitats. No? Aquí trobareu les persones destinatàries, que ja us dic, és tothom, totes les persones, però també en el cas de que jo sigui un docent o una educadora o una facilitadora de grups, aquí us donem alguns tips per realment cuidar el grup i treure del grup el màxim potencial, també recolzant-nos en aquesta eina que és el vídeo. L'activitat que es proposa és una activitat que va enfocada a veure, a identificar totes les violències que hem volgut plasmar en aquest curtmetratge o en aquesta càpsula. No? L'activitat fa una proposta d'identificació de violències i també de vinculació amb els mites al voltant de les lesbianes que sostenen aquestes violències o que fan que es reprodueixin o que s'invisibilitzin. No? Llavors, teniu els objectius, teniu claus per la seva dinamització, plantilles per fer l'activitat i també un annex per donar-vos algunes pistes de quins són aquests mites i aquestes violències. És important per això que si esteu acompanyant a un grup a fer una activitat vinculada amb aquest vídeo, doncs que la persona que estigui facilitant seria necessari que estigués formada en perspectiva de gènere i en perspectiva LGTBI, això seria el millor. I si sou professorat o teniu un rol semblant al rol de profe, també us aconsellem fer un cop d'ull a una de les càpsules que vam fer en la primera edició del projecte Veus. És una càpsula que es diu Profes i que també convida a reflexionar en quin rol tenim quan estem portant aquest tipus de recursos a grups de joves. No? També per primer fer una reflexió prèvia abans de poder acompanyar un grup a fer una reflexió conjunta. Això són les nostres recomanacions. I dit això, sí que m'agradaria presentar-vos les persones que ens acompanyen aquí. Tenim amb nosaltres a Larito Pasqual. Si vols dir hola, Lara. Lara posa l'energia en la fotografia i el vídeo com a eines polítiques i personals. També ens acompanya Irene Matamala, ella és fotògrafa, videògrafa i facilitadora i és feliç envoltada de processos creatius. I per últim tenim a Sílvia Merino Navalón, sòcia de la cooperativa Candela, una cooperativa amiga, i ella és formadora en gèneres, sexualitats i bollera i gaudeix de la reflexió i de la posada en escena. Una mica tot el que tenim aquí avui també o que tenim en aquesta càpsula. Benvingudis i ens agradaria aprofitar-vos en base a la vostra expertesa i també en base al procés, perquè Irene i Larito són les realitzadores d'aquest curs, són les guionistes, són codirectores, juntament amb la Rocío Danús. Per tant, sabeu millor que ningú els intríngulis que hi ha darrere d'aquesta càpsula. Llavors, jo us faré algunes preguntes, aneu responent com vulgueu, sentiu-vos còmodes i anem fent d'això un petit diàleg. El primer que ens plantegem és per què creieu que és important abordar el tema de la lesbofòbia, posar-lo sobre la taula, en aquest cas en forma d'un recurs. No sé si alguna té ganes de respondre. Sílvia, digues. Jo començo. Sí, jo començo. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-me, moltes gràcies per generar aquest espai i felicitats pel material perquè és una petita joieta i servirà crec que servirà molt en l'àmbit educatiu. I això, doncs, per què és important que treballem la lesbofòbia?
La lesbofòbia és important que la treballem en tots els àmbits de la vida, com bé deies abans, Magalí, però si ens centrem en l'àmbit educatiu, la lesbofòbia és una violència estructural i això vol dir que va més enllà de fets aïllats violents que puguin cometre persones concretes violentes o persones concretes que odiïn a les lesbianes. ¿Vale? És una violència estructural i això vol dir que és una violència quotidiana que està en l'imaginari col·lectiu i que forma part dels nostres prejudicis, forma part dels nostres pensaments, estereotips, i per tant possibilita que es donin tota una sèrie de violències que a vegades ens costa anomenar com a violències perquè ens sembla que són coses petites i poc importants, però que són molt importants per les persones que som lesbianes, perquè són petites manifestacions de violència que fan que no puguem ser o que ens generin complexes, dificultats per sortir de l'armari, dificultats de viure amb alegria i felicitat la nostra condició lesbiana, etc. I, per exemple, si pensem en l'àmbit educatiu, aquesta violència estructural el que possibilita és que hi hagi bullying lesbofòbic als centres educatius, per exemple. Llavors, és una violència estructural, és una violència masclista, perquè les seves arrels són les mateixes que les de la resta de violències masclistes i és una violència que forma part també d'aquest conjunt LGTBI-fòbic, però també té com un component d'invisibilitat fort, que sempre quan parlem de lesbofòbia parlem d'invisibilitat. No? Per què parlem d'invisibilitat? Doncs parlem d'invisibilitat perquè moltes vegades la lesbofòbia queda a dins de la homofòbia i entenem que, bueno, doncs que la homofòbia i la lesbofòbia és el mateix i no és exactament el mateix. I també com si diguéssim patint la misogínia del col·lectiu LGTBI. No? Com el col·lectiu LGTBI no està lliure de masclisme ni de misogínia i les lesbianes una mica en patim les conseqüències. La lesbofòbia és una doble opressió pel fet de ser dones i pel fet de ser dissidents sexuals i la patim totes les persones que som lesbianes i també totes aquelles que estem sota sospita lesbiana. Vull dir que potser hi ha persones que no són lesbianes i pateixen lesbofòbia perquè no compleixen els mandats de gènere de la feminitat normativa. I ja per últim em callo. L'última cosa és que una altra cosa que fa que la lesbofòbia a vegades sigui molt invisible és que té a veure amb les relacions sexoafectives, no? O sigui, quan nosaltres... O sigui, podríem parlar del ser lesbiana com a identitat, però si parlem del ser lesbiana com a preferència sexual, estem parlant de relacions sexoafectives. I el que aprenem les dones, les persones socialitzades com a nenes i com a dones, és l'amor. I el que aprenen els nens i els homes és la sexualitat. Llavors, pensar que dues dones puguin compartir sexualitat és com impossible, no? És com... No, si una dona ja té poca sexualitat, dues dones juntes ja res, no? Com a molt seran amigues. Llavors, això també contribueix a aquesta invisibilitat històrica de les lesbianes i aquesta manca de referents històrica de les lesbianes. Moltes gràcies, Sílvia, per aquest resum tan ben estructurat. Crec que no falten motius, no?, com per abordar aquest tema, que estaves nombrant, no?, molts d'aquests motius des de tots els àmbits, no? I no sé si Irene o Larito volíeu afegir alguna cosa més sobre la importància d'abordar aquest tema. Sí, anava a parlar ja directament de la nostra visió com a creadores del curt. Primer de tot, mil gràcies una altra vegada a NUS per oferir-nos aquesta col·laboració. És la primera vegada que també som guionistes de la peça i per nosaltres ha estat un repte, però alhora, precisament el que deia la Sílvia, no? Amb la voluntat d'apuntar a la violència estructural, vam estar pensant molt i molt com ho havíem de fer això, no? I, o sigui, aquesta cosa que deia la Sílvia de que no quedi com a fets aïllats. Al final vam decidir fer aquesta peça més teatralitzada per poder passar per diversos aspectes de la vida i posar el focus en la reiteració i l'acumulació de les violències quotidianes, no?
I llavors, sí, ens sembla interessant perquè pot obrir diversos debats en cada àmbit, no? Larito, si vols ajudar-me. Vale. Sí, como en un momento de reflexión sobre cómo hacer el guión, en qué nos enfocábamos, ¿no? Porque claro, la lesbofobia es muy amplia, las vivencias lesbófobas son muy amplias, no podemos abarcarlo todo, nos vamos a centrar en algo. Era esta idea como de la reiteración, porque es real, o sea, no es una cosa que nos estemos inventando ni, bueno, es que esto va así, como que te acumulas y un día petas, bueno, ¿no? Como que es real esta reiteración y sobre todo porque sentíamos también que unido a esta invisibilidad que ha dicho la Silvia de que son las violencias hacia las lesbianas, es invisibilizar, ¿no? De tú no existes, entonces no hay referentes, entonces no hay nada, entonces quedas aislada del mundo, pero también como qué difícil es aún hoy día identificar que las violencias son muchas de muchos tipos. A nivel social siento que hay como algo muy de, vale, ya sabemos todos que la violencia física está mal, de acuerdo, es violencia. La violencia verbal está mal, sí, es violencia, pero otro tipo de violencias que pasan más desapercibidas, que igual no dejan una marca física en el cuerpo que tú puedas ver, son difíciles de identificar. Y esto es lo que nos comemos todo el rato, ¿no? Entonces era como, esto hay que plasmarlo de alguna manera, que se entienda, que sea cercana, que sean ejemplos del cotidiano, de un cotidiano muy concreto también, es decir, no todas las lesbianas del planeta tienen este cotidiano, pero que para, ¿no? Que para un cierto público objetivo que ya has dicho tú, Magalí, que es para todo el mundo, pero bueno, muy concreto, que fuera entendible, ¿no? Y por eso pues decidimos cómo hacer el corto de esta manera, como más teatralizada, jugando también mucho con la estética y con el color para diferenciar escenas y para que se vea también un poco... ¿Sigo, Irene? Sí, sí. Para que se vea también un poco esta cosa de que todo es una construcción social, ¿no? Entonces, por eso hay como esta parte como más, no sé cómo decirlo, como más impostada de y ahora entra un cuaderno y ahora entra una foto y ahora de repente esto es un escenario y están desmontándolo todo para dar esto, ¿no? De no es una cosa que sea natural ni la vida es así, es una cosa construida y como tal, pues hay que ponerle el foco, ¿no? Sí, total, i també vam voler posar el focus al final, no? Al final està una mica la tesi del que parlem, no? O sigui, com és important lo col·lectiu, o sigui, són importants les amigues, soles estem aïllades, no? Vull dir, és més difícil d'identificar tot això. I llavors el suport de lo col·lectiu, el suport de les amigues que al final li diuen no, tia, sí, és veritat que tot això és violent, no dubtis de tu, no? Per reforçar aquesta idea de que realment sola és molt difícil validar-ho. I això també ho vam veure amb l'Arito i una altra companya xiqui, vam estar fent una exposició sobre lesbofòbia i va ser una de les coses més importants que vam anar descobrint a poc, no? Com nosaltres mateixes, les nostres famílies, la gent que venia a l'expo era com, uau, com em serveix poder a poc anar nombrant coses que potser estaven en un racó, que d'alguna manera mentalment i políticament sé que és violència, però potser no he fet aquest procés intern, no? De detectar-ho i també com exorcizar-lo un poco, ¿no? Col·lectivament, en plan, vale, que això em va fer mal en el seu dia. I crec que mai en farem prous de recursos perquè això vagi passant, no? Perquè tenim tanta acumulació que... Jo què sé. Sí, de fet, jo apuntava, no?, que precisament, Sílvia, ens parlaves d'aquesta invisibilitat, no?, d'aquesta doble o triple invisibilitat i d'aquest quotidià, no?, que és subtil, que passa molt desapercebut per les persones que no són lesbianes i que al contrari és de gran importància per les lesbianes, no?, el fer-ho visible. I aquest era una mica el focus del recurs, no?, anar a posar el focus en aquesta quotidianitat, en aquests altres personatges que surten i no només el personatge protagonista, no?, que són gent propera, que al final, més o menys, no?, però que són els meus companys i companyes de feina, la meva mare, els meus familiars, la gent que em creu en espai públic, com pot ser en un metro, un bus o al carrer, no?, les mirades que
em creu en els meus trajectes quotidians, els professionals d'un àmbit com pot ser el de la salut, que ja l'àmbit de la salut ja és un àmbit on quan hi arribem som prou vulnerables, no? Perquè quan arribem a l'àmbit de la salut és perquè estem en una situació de vulnerabilitat, sigui la que sigui, no? De manca de salut física, emocional, no? Mental, la que sigui, i com aquí també, no? Segueixen havent-hi aquestes violències. Llavors, amb el que parlàveu pensava que pot ser com útil o d'agrair per una noia, una dona lesbiana, no? Fer visible tot això, de dir, no sóc jo que m'ho invento o no sóc jo que exagero, no? Aquestes coses que també, si ens han socialitzat en la feminitat, també tenim molt incorporades de ser una exagerada, de vols dir que no em fas un gra massa, no? D'anar identificant, perquè clar, el malestar sí que el perceps, no? Sí que percebem el malestar, però poder-ho nombrar pot ser útil, però tenia ganes de preguntar-vos també des de la realització o des de Sílvia, des d'espectadora d'aquest recurs, com s'han construït o com veieu els altres personatges, és a dir, aquests personatges que són els que exerceixen aquestes violències, no? I és una pregunta doble, és com a recurs en la seva creació, com ha sigut el repte de crear aquests altres personatges, no el personatge de la noia lesbiana, sinó tots aquests que estan al voltant, i això en el procés, i en el resultat final, com veieu el vídeo per poder també interpel·lar aquestes persones, que no només sigui útil pel col·lectiu de lesbianes, sinó que precisament quan diem que es dirigeix a la ciutadania, i sí, aquí, gràcies Larito per posar-hi la mirada, està fet des del nostre context i, per tant, entenem que arribarà a persones del context des del que hem fet i que les realitats són molt més diverses en la diversitat de contextos, no? Però em pregunto això també, com utilitzar el vídeo, com li podem treure suc per interpel·lar a les persones que no són lesbianes o que no són dones, no? I que potser es poden sentir identificades amb aquests altres personatges, no? No sé si aneu contestant com voleu, Sí, jo volia dir per començar que amb l'Arito i amb Rocío va ser molt bonic el procés de creació, no? I que nosaltres el guió el vam treure d'escenes, o sigui, basado en hechos reales, total. En plan, hòstia, me acuerdo cuando quedé con mis amigas del cole. O sigui, l'escena del gender reveal està inspirada en una trobada d'amigues del cole que et diuen això de però si esto ya está superado, però tu què dices? No? Que és un constant, no? I una cosa que volíem era això, no fer coses molt exagerades, no? Com anar a lo que no sembla violència. Inclús en algun moment, la pròpia lesbofòbia que opera internament és com ui, ens haurem passat de sutils? Vols dir que s'entén això, no? Ens passava a les tres, no? I alhora, com crec que ha estat guai com fer aquesta aposta. Saps? No anar com a supercaricaturitzar-ho, no, Rocío? Sí, a mi em passava sobretot un cop que ja a toro passat, diguéssim, no? Ja un cop que estava fet el muntatge, que a l'escena dels profes pensava, ostres, no es reconeixeran perquè són personatges una mica toscos, no? Sobretot el personatge que fa el Marc i la Laura, són una mica toscos i pensava, bueno, però també tenim l'altre personatge que en realitat és un espectador d'allò que està passant, no? Que tenim el personatge de l'Andrea que podria ser qui està rebent la violència i que si ha de fer alguna cosa està molt exposada, però tenim tres personatges que, tot i que dos crec que sí que estan més apretats o que és més difícil identificar-te perquè, bueno, se pressuposa un cierto buenismo, no? En el món educatiu. En realitat també passen en els contextos escolars que hi ha comentaris així, segurament en una classe no tan directa, o sí, però en un claustre també, no? Entonces, no volíem tampoc caure en el... O sigui, jo tenia aquesta por de si els profes se sentiran identificats o no, i és, bueno, però tenim tres tipus de profes que potser igual amb un d'ells no, i amb un altre potser et fa de mirall i fa de donar-te que fas aquest tipus de comentaris, no? Jo pensava, veient el curt, pensava que generaria dues coses. Jo m'imaginava un claustre gran en el que hi ha molta diversitat
i m'imaginava, primer generarà algunes resistències, hi haurà algunes persones que diran això no és violència, i això passarà, i tindrem l'oportunitat d'explicar que les violències són moltes coses i que les violències no són només la violència física, i podrem explicar que hi ha un altre tipus de violència i després que els personatges, jo pensava en això, no? Pensava en aquests profes, pensava en el Marc i la Laura i pensava, és que els profes no se sentiran identificats perquè estan són molt caricatura, no? Llavors pensava, bueno, potser en el moment no se senten identificats o els hi pica en algun punt, però potser sí que canviarà la seva actitud, no? Potser en aquest espai de treball no diran sí, em sento identificat, però potser la propera vegada que es doni una situació així tindran una actitud diferent. Em feia pensar en això. Sí, en esta escena para nosotras también era como, sí, como importante también ver un poco la transversalidad de algunas violencias también, ¿no? Y un poco a veces pasa esto, ¿no? Como que defendiendo, ¿no? En pro de decir, es que yo no soy homófobo, soy súper racista, ¿no? Que también esto pasa, ¿no? Como que siempre son los de fuera y siempre son los otros, pero yo no. Es verdad que igual estos personajes son exagerados, pero bueno, a veces desde allí también, ¿no? Llegas a tocar ciertas teclas de la gente. Y también con los personajes que no son la prota, creo que hay una cosa como que hablábamos también con Irene de, vale, sí, podemos hacer un corto en el que se ve la persona que ejerce violencia súper, ¿no? Súper directa y qué mala es esta persona y la persona que lo recibe, cómo sufre, pero ¿qué pasa con todas estas personas que son cómplices, que están presentes, ¿no? Y que pasa también pues, en momentos de teatro del oprimido, de teatro foro, donde es que esto está siendo súper cómplice de las cosas y puedes decidir si accionas o no, ¿no? Y entonces creo que como espectadoras de este corto y algunos personajes pueden ser un poco cómplices también y ahí se puede trabajar mucho porque es ese grupo de gente súper, bueno, ni pincho ni corto, me quedo al margen, pero joder, sigues como perpetuando la violencia porque no te posicionas, ¿no? Y ahí hay como mucho curro también y creo que es una parte como muy importante, ¿no? Seguro que todo el mundo puede cerrar los ojos un segundo y recordar una situación en la que ha sentido que había una persona cómplice que no le estaba ayudando, ¿no? Hemos recibido una violencia y había alguien ahí que te podía haber echado un cable y no lo hizo. Y eso es una cosa como muy interesante a la hora de trabajar violencias, siento. Sí, y a la hora de trabajar violencias también era una cosa que llevamos planteándonos con Lara bastante tiempo, ¿no? Es cómo ponemos el cuerpo y cómo lo hacemos desde nosotras, perquè, o sea, per això també li hem volgut donar aquest toc una mica d'humor al curt, no? Sí que sí, lleuger, d'alguna manera, no? Perquè al final són coses que mobilitzen un muntó i en els processos creatius també, no? I és com al final estem parlant de nosaltres, ens estem exposant. On posem el focus, no? A visibilitzar-nos nosaltres o a visibilitzar les violències i, bueno, com a reflexió així de com ens senta fer-ho, no? Que és important també. Sí, totalment. Moltes gràcies perquè realment fent el dossier pedagògic fa una proposta d'activitat, és una proposta d'activitat que es pot fer acompanyant a grups, però també es pot utilitzar com a autoreflexió en aquesta identificació de violències i de mites. És un exercici que et pots tu autofer mirant la càpsula, però la idea del projecte Veus i de totes les càpsules que hem anat fent des de NUS també ha sigut que el vídeo funcioni per si sol, no? Que algú que utilitzi el vídeo i que per lo que sigui no li interessa el dossier pedagògic o no el té o el que sigui, o ja ha fet aquella activitat i li vol seguir traient suc, puguem ser molt creatives a l'hora d'utilitzar aquest vídeo i anar estirant els fils que calguin. I sí que aquest format d'escenes ajuda molt a poder dir, ostres, i en aquesta escena quins fils podem estirar o quines són les dificultats, perquè potser no és el mateix ser testimoni i no actuar en un espai públic o en un espai com pot ser un metro
que si estàs en l'àmbit familiar, no? Perquè les relacions de vincle entre les persones són diferents. Per tant, té múltiples possibilitats d'anar a estirar els fils davant tant des de la vivència en primera persona, si sóc una dona lesbiana, no? Com ho visc, com això em visibilitza, com si em sento més o menys identificada amb aquests personatges que al final són els que estan exercint aquesta violència, o aquests personatges més còmplices, més que callen, i que en aquest silenci també pot haver-hi molta diversitat, no? Pot haver-hi callo perquè m'és igual, aquest tema no va amb mi, o callo perquè em paralitza el que estic presenciant, o perquè no sé què fer, o perquè m'activa la por a intervenir, no? I aquí es pot utilitzar el vídeo per anar més enllà i començar a pensar en estratègies d'acció o d'actuació davant el que hem volgut fer visible en aquest vídeo, no? I aquesta seria la meva última pregunta, també cuidant una mica el temps, que és una mica què creieu que podem seguir fent o què creieu que és necessari, no? Nosaltres hem posat el nostre granet de sorra, les persones que estem avui aquí, per tirar endavant aquest recurs, però des de la vostra experiència, quines poden ser estratègies, accions, pistes, no?, de cara a no només difondre el vídeo, sinó a que la gent el pugui utilitzar, o de cara a recursos en general o estratègies en general, independentment d'aquest vídeo. No sé si alguna... Lara, Garito, sí. Venga, va. Yo creo que es muy, no es simbólico la palabra, pero muy ejemplificante que no haya tantos recursos que hablen de este tema. Es decir, venimos hablando de invisibilidad, de falta de referentes, no sé qué. ¿Cuál es el resultado? Que cuando quieres buscar de qué va esta violencia no encuentras nada. Nada. ¿No? Como que es muy sí, como muy ejemplificante, ¿no? Esta cosa. Y no es porque no haya lesbianas en el mundo ni lesbianas que hagan cosas, porque las haya patadas, pero por lo que sea, y ya no solamente las lesbianas tienen que hablar de la lesbofobia, es muy, sí, creo que el reto está en decir, bueno, le ponemos un poquito más de foco, le ponemos un poquito más de luz a esto, a ver si se mueven cosas, a ver si ¿no? Si hay cosas que empiezan a cambiar y cosas que dejan de pasar, o qué, ¿no? Porque como con muchas otras violencias, hasta que no se empieza a hablar de ellas y a ser insistente, pues nadie te escucha, ¿no? Y no hay cambios, aunque sean pequeños, siento yo. Gràcies. Perdoneu que... Digues. No, yo quería aportar solo una cosa, que es el final, le hemos dado muchas vueltas, que ha sido como de la parte que más nos ha costado cerrar a nivel de montaje, porque en realidad sí que hay referentes sobre lesbofobia, pocos, pero a ver, los haylos, pero casi todos pues acaban en una cosa muy dramática, o entonces nuestra aportación, no queríamos tampoco un happy end y al final fueron felices, porque luego la vida es más compleja que eso, pero sí que queríamos mostrar un poco otros modelos donde pues eso, el tema de el acompañamiento de las colegas, de hacerlo como más colectivo, era una pequeña puerta de esperanza, ¿no? De, vale, las violencias existen, todo el rato las estamos viendo, ¿no? La que acaba mal siempre en la peli es la lesbiana, que al final la madre no sé qué, pero otras maneras de abrir una puerta a la esperanza y a eso más colectivo. Y yo creo que de cara a los referentes, la aportación que creo que venía sobre todo más por aquí, por esta puertita final respecto a otras cosas audiovisuales que hayamos visto o que conocemos. Agafant una mica el fil del que dèieu ara, no? Com que, bueno, històricament els referents de lesbianes sempre han sigut un drama, llavors ja venim des de fa uns anys amb referents més positius i més des del plaer. Sí que hi ha cada cop més producció, no? de coses lesbianes o de parlar de la lesbofòbia, però en l'àmbit educatiu encara és una mica un desert, no? Com que sí que tenim alguns recursos, però encara, pel meu pare, em falten, no? I és veritat que cada cop tenim més referents positius, vull dir que
que no és com quan nosaltres érem petites, que ens inventàvem que els personatges eren lesbianes quan no ho eren. Vull dir que nosaltres fèiem això. Era com, bueno, pues, bueno, fèiem això, no? Perquè no teníem referents. I per mi és molt important que puguem sortir de l'armari. O sigui, per mi és molt important que les bolleres del món surtin de l'armari en l'àmbit educatiu, que siguem referents, que estiguem presents, que siguem visibles i que siguem pesades. I que cada cop que algú diu, és que a mi què m'importa que siguis lesbiana, o és que sou molt pesades tot el dia dient que sou lesbianes, és de, doncs sí, tant de temps com faci falta. I el dia que no faci falta ho celebrarem les primeres, no? Però per mi això és important. I és important també que en els àmbits on no hi ha lesbianes es busquin referents. Si en el meu centre educatiu no hi ha lesbianes, cosa que m'estranyaria, doncs anem a buscar referents positius per poder ensenyar a les nostres joves referents positius lesbianes. Com això em sembla molt important. Després això que deies ara, Rocío, del col·lectiu, em sembla importantíssim. Crec que el gran sostén lesbiano és el col·lectiu i això no ho hem de perdre. La xarxa, això és molt important. I després, a coses més pràctiques, doncs penso en això, no? Amb més materials com aquest curt, materials de tot tipus, contes, literatura juvenil, obres de teatre, exposicions, campanyes, com que hi hagi més materials. I després, bueno, això, no? En positiu, des del plaer, i també com la responsabilitat que tenim les persones educadores de possibilitar la diversitat. No? Com les persones educadores no només hem de no jutjar, respectar i acompanyar la diversitat, sinó que tenim el deure de possibilitar-la. El deure de posar eines perquè la diversitat pugui ser. Perquè hem de fer aquest... com es diu això? Quan dones més places a algú perquè pugui ser-hi, com es diu? El sistema de quotes i de discriminació positiva. Discriminació positiva, això. Bueno, doncs hem de fer discriminació positiva possibilitant la diversitat, perquè sí, necessita un empujoncito. Vull dir, perquè necessita fer una mica d'espai, fer una mica fora la norma i tenir una mica més d'espai. Irene, si vols afegir alguna cosa, o Rocío, si teniu ganes d'afegir alguna cosa. No, jo crec que està tot superdit. Sempre... no, volia apuntar una mica a la intersecció, no? O sigui, que la lluita per la visibilització lesbiana vagi de la mà de totes les altres lluites companyes i de lluites que encara tenim nosaltres com a blanques lesbianes i que això ens faci seguir obrir camins en la línia del que està dient la Sílvia, no? Com no acotar les lluites, sinó que donar-nos de les mans, no? I crec que esteu fent una feina superbonica en aquest sentit i supercontentes de col·laborar amb vosaltres un cop més. Gràcies. Doncs heu fet un resum estupendo de quines passes podem anar fent en el present cap al futur, no? És important fer visibles aquestes violències, però no ens quedem només aquí, no? Sinó que com dèieu, tenim responsabilitat, tenim el deure de poder treballar, enfocar, abordar, fer visible la realitat de les lesbianes, no només des de les violències, sinó també des del plaer, des de generar referents positius, actuals, diverses, no? I aquí podem pensar en estratègies individuals, però nosaltres precisament no volem quedar-nos en el que no t'afecti a tu, sinó que podem anar a abordar estratègies col·lectives, les que siguin necessàries per fer front a les violències, però també estratègies col·lectives per tot això, per crear aquests referents, per fer aquestes lluites de forma conjunta, col·lectiva, per no estar soles i per no fer-ho de forma separada de les altres lluites. També gràcies per portar aquesta intersecció, Irene.
Moltíssimes gràcies per estar aquí avui, per la feina feta, per aquest moment de diàleg, aquest momentet de diàleg, que podríem estar molta estona, però també tenim un temps limitat. Avui sí que hem de tancar aquesta reflexió aquí, avui, però sí que no volem marxar sense dir-vos que aquest recurs el teniu penjat a la web de NUS Cooperativa, a l'apartat de recursos. Allà teniu el link per poder veure el vídeo i un botonet per descarregar el dossier pedagògic si us és útil. Ens agradarà moltíssim, moltíssim, si us plau, que totes aquelles persones que veieu el vídeo i aquelles que us atreviu a fer servir el dossier pedagògic o que li feu un cop d'ull, que ens feu un retorn. Ens ajuda molt a millorar les propostes que fem des de NUS, tenir una mica de feedback de si us agrada, de si us és útil, de si creieu que li falten parts, no? La crítica constructiva també és molt benvinguda. I ho podeu fer a través de les nostres xarxes o enviant-nos directament un mail a NUS Cooperativa. Magalí, també per tancar, com sé que per aquí estan algunes en incògnito, alguna de les protagonistes, alguna de les intèrprets del curt, posaré en pantalla completa i si us voleu treure la càmera i dir alguna cosa, frase final o si voleu compartir el que sigui, doncs també deixo aquest minutet perquè ens puguem desmutejar o posar la càmera o treure la càmera i així us veiem les cares. No sé, Andrea, Edic... No sé si voleu dir alguna cosa així de comiat o de... Crec que no se'n veu, però no sé per què. S'ha quedat negre. Però res, jo donar-vos les gràcies per... Ha quedat molt xulo el muntatge de la càpsula. Va ser un plaer i moltes gràcies a NUS per fer aquests materials. Jo que soc... No se'n veu perquè ara estic en fosc, però soc una de les cares visibles i soc bollera i soc docent també. Doncs crec que realment falten materials i falta, a més, d'alguna manera, en general, atrevir-se a fer servir aquests materials. Això és molt important, perquè això també, en una aula, per exemple, també és posar el cos, no?, d'alguna manera. I res, doncs genial, moltes gràcies, és fantàstic. Hola! Bueno, res, per la part que em toca també, a part d'agrair, ara reflexionava molt en el síndrome de la impostora que vaig tenir durant el rodatge, d'interpretar un personatge femení, una persona lesbiana des del meu no binarisme, i això, em sembla molt interessant el que comentàvem ara de la intersecció i de fet he vist que en el dossier pedagògic també es parla d'això i que crec que és interessant això, visibilitzar, com també comentàveu, que per exemple en aquest cas ser lesbiana no és una sola cosa, que poden ser moltes coses, que totes les opressions s'interseccionen i és molt interessant que no ens quedem només en... O sigui, que jo recordo quan la Rocío m'ho va comentar que vaig pensar, ostres, no sé, o sigui, com pensant si ara això distraurà i és com, bueno, potser aquí està el tema, no? Que si distreu fa que hi hagi una reflexió al darrere i que vagis més profundament. Moltes gràcies. Doncs aquí teniu el recurs, està a les vostres mans utilitzar-lo i això, esperem seguir col·laborant en el futur. Gràcies a totes, fins a una altra. Gràcies. Gràcies.